Viure plenament en català se'm fa cada vegada més complicat. Ho vist quan vaig al metge i noto una mirada inquisidora quan m'expreso en català, quan demano un cafè amb gel i em porten un cafè amb llet, o quan directament em fan canviar al castellà perquè algú del grup no coneix la nostra llengua. Les estadístiques em donen la raó. Segons l'Observatori de les Discriminacions, a Barcelona, el 2023, les denúncies per discriminació lingüística van augmentar un 38,9%, situant el fet de parlar català com el quart motiu de discriminació a la ciutat comtal. El malestar de ser dona també l'he vist dia a dia, quan sento que no se m'escolta prou o quan se m'exigeix el doble que els homes per rebre el mateix reconeixement o menys. A diferència del fet de ser catalana, però, compto amb teories i pràctiques ben reconegudes des de l'esquerra per prendre consciència de gènere i respondre als masclismes quotidians. Com podem recuperar una praxi d'esquerra que posi la qüestió nacional al centre? La teoria de la interseccionalitat, originària del feminisme afroamericà, s'utilitza per entendre la interrelació entre les diferents posicions d'opressió i poder en l'estructura social, la classe social, el gènere, la raça, etc. En el cas català, hi tenim un repte afegit, incorporar a aquest marc d'anàlisi l'opressió nacional. No fer-ho ens impedeix entendre com aquesta opressió s'interrelaciona amb d'altres, ens arrossega a adoptar críticament marcs de pensament anglosaxons i hispànics, i ens aboca a naturalitzar i emparar l'espanyolisme. Obviar l'opressió nacional també té efectes quotidians. Kate Millett, figura clau del feminisme radical, es referia amb el concepte de colonització interior a la naturalització per part de les dones d'estereotips i comportaments vinculades a l'opressió patriarcal. De forma semblant, per falta de consciència de l'opressió nacional, les catalanes també patim d'una colonització interior particular. Així i tot, massa sovint observem que fins i tot l'independentisme d'esquerres no incorpora aquesta perspectiva, sometent la lluita d'alliberament nacional a menys reconeixement i a més exigència que la resta de lluites. Aquest és un parany que hem d'evitar. No hem de practicar les lluites socials al marge de la realitat i el conflicte nacional. Cal desemmascarar les esquerres que batallen la política catalana obviant l'existència d'Espanya. Al meu article d'Annexa Nacional parlo de tot plegat, aportant idees sobre com recuperar les coordenades nacionals a les lluites socials més rellevants dels propers anys.